Hola, alumnes de quart d'ESO. Us envio aquest missatge de comiat. M'hauria agradat fer-ho un per un, perquè des de primer d'ESO que us conec i us he anat veient com heu anat creixent, i la veritat és que estic molt content de com us heu comportat a les meves classes i del potencial que teniu, i espero que a partir d'ara us vagi tot molt bé, trieu el que trieu. A l'institut ja sabeu on sóc i qualsevol cosa que us pugui ajudar ja sabeu com trobar-me. Una abraçada i fins molt aviat. Bé, s'acaba el curs i un curs molt diferent i s'acaba la vostra etapa a l'Institut de Gurb. Que tingueu molta sort i llarga vida. I una cosa molt important, les abraçades queden pendents. Bueno, s'acaba la vostra etapa a l'Institut de Gurb i els que han tingut l'honor de ser els vostres professors, només us podem desitjar moltíssima sort. Moltíssima sort, que disfruteu moltíssim de la vida i de tots aquests anys que teniu ara per endavant, que són anys molt interessants, anys de molts aprenentatges i de ben segur que us ho passareu molt bé. Endavant i molta sort! Bueno, finalment hem arribat al juny, a final de curs, aquest moment que espereu des de que comença el quart. I aquest any és una mica estrany i no ens podrem dir adéu amb una abraçada, però el que sí que puc és desitjar-vos molta sort i que sigueu molt i molt feliços, que això ho penso de tot cor. Una abraçada. Hola a tots i totes. Bé, jo vaig arribar al centre una mica tard, de fet, 2 setmanes abans del confinament, però he pogut conèixer sobretot els alumnes de quart D i dir-vos que no us oblidaré mai, sobretot perquè és el primer curs que acabo al juny i també pel confinament, eh? Segurament vosaltres tampoc ho oblidareu, això. I bé, només volia desitjar-vos el millor. Estic segura que aconseguireu tot el que vulgueu, sempre que hi mostreu molta implicació i esforç. No tinc cap dubte que arribareu allà on vulgueu. I sobretot us vull desitjar que gaudiu molt de l'estiu, perquè aquest cop és ben merescut. Una abraçada i de les de veritat. Bé, gent, ja està. Ja teniu tots l'ESO. Enhorabona. Què us havia de dir, al principi de curs, que alguns dèieu que aquest quart no serviria per res. I sí que ha servit, sí, per moltes coses. No només a nivell de coneixements, sinó per vosaltres mateixos. Heu crescut, heu moderat, heu deixat enrere la infantesa i us encamineu cap a ser, cap al món adult. Espero que tot us vagi molt bé. Segur que no serà fàcil, però segur que se'n sortireu, perquè sou uns cracs. Que vagi molt bé. Hola, nois i noies de quart. Jo també em vull sumar a totes aquestes felicitacions. Us felicito per haver arribat fins aquí i per tot el que heu aconseguit, el que heu après i el que heu crescut al llarg d'aquests 4 anys que heu passat amb nosaltres. Han sigut 4 anys, espero, especials. Per nosaltres ho han sigut i així ho recordarem sempre. I res, jo vaig tenir el plaer de conèixer-vos a primer. Us he pogut seguir fins a quart, a molts de vosaltres, i a més he pogut acompanyar-vos en el vostre últim any al centre. Un any que ha sigut diferent, especial, no ha sigut com tots hauríem volgut que fos, si més no el comiat, però bé, també és un any en el que hem après moltes coses i que també guardarem en el calaix dels records. Res, jo desitjo que tots pugueu recordar els vostres anys a l'Institut de Gurb amb un somriure, que sempre en tingueu un bon record. Nosaltres així ho farem, ho recordarem sempre amb aquest somriure. I res, us desitjo molta sort en la nova etapa que comenceu i res, demanar-vos que, si us plau, ens vingueu a veure, que a l'Institut de Gurb sempre us estarem esperant. Una abraçada molt forta, que tingueu molta sort. Fa uns quants dies, ja quan fèieu primer d'ESO, us vaig conèixer la majoria de vosaltres. Jo vaig venir a fer una substitució a l'Institut de Gurb i vosaltres fèieu una activitat que es deia el diari personal, on escriviu el que us havia passat el cap de setmana, les vostres sensacions i una mica anècdotes del vostre dia a dia. Més tard em vaig assabentar, tot i que jo ja tenia les meves sospites, que moltes vegades us inventàveu aquestes anècdotes, no? Que sapigueu que aquestes invencions a mi ja m'estaven bé, perquè de fet estàveu ja creant històries, escrivint, posant-les per escrit,
Per tant, estàveu fent literatura ja, i expressió escrita. Vull dir que hi vam sortir guanyant tots una mica. Val? I ara, quart d'ESO, doncs, ha passat el que ha passat, ens hem quedat a mig fer oracions subordinades. És una llàstima perquè haguéssiu disfrutat molt, ens ho haguéssim passat de meravella. I, però res, ho haureu de fer el curs que ve alguns i d'altres, si mai teniu moltes ganes de fer substantives o adjectives, doncs ja sabeu on sóc. Només dir-vos que molta sort a tots, que llegiu molt, o poquet, però que llegiu, que mireu pel·lícules, aneu al teatre, escolteu música, balleu i que sigueu feliços i felices. Fins aviat. Hola, nois i noies de quart. Primer de tot, us voldria felicitar per aquesta etapa que heu acabat amb èxit. I també, després, us voldria desitjar molta, molta sort en aquest nou camí que començareu a emprendre. Recordeu on va començar tot i penseu que amb esforç, dedicació i constància segur que arribareu molt i molt i molt amunt. I quan sigueu a dalt de tot, sempre podeu recordar amb nostàlgia allà on tot va començar.